Des dels Museus de Sitges tenim moltes ganes de fer un taller amb tots vosaltres. Però primer 3 coses us volem explicar sobre l'artista Santiago Rossinyol. Va ser pintor, va ser escriptor i un gran col·leccionista de peces antigues. Mireu quins quadres pintava. A Rossinyol li agradava pintar a l'aire lliure, a l'interior de les cases, als patis, als jardins, li agradava pintar als seus amics i copiava les obres dels grans pintors que ell més admirava, sempre per poder aprendre'n. A Rossinyol li agradava escriure i ho feia quan la llum del dia marxava i no podia pintar més. Escrivia articles a diaris i revistes, novel·les i obres de teatre de diferents gèneres. Coneixeu l'auca del senyor Esteve? Segur que sí. A Rossinyol li agradava col·leccionar objectes antics, com el vidre, la ceràmica, peces d'arqueologia i ferro forjat, i va posar en valor les arts de l'objecte i que avui tenim la sort de veure-les al Museu del Cau Ferrat, la que va ser la seva casa a Sitges. Sabeu què deia Rossinyol? Deia: la mania de posseir i col·leccionar antiguitats és una malaltia incurable. Vosaltres col·leccioneu algunes coses? Nosaltres no som forjadors, però sí podem intentar fer una imitació d'una peça de forja, com si fos el disseny del que seria una peça de veritat. Estem preparats? Parlem del material? Hem de tenir preparat 2 rotlles de cartró de paper de vàter, un llapis, unes tisores, agulles d'estendre la roba, una tira d'1 centímetre d'ample, o bé un regle, cola blanca, un pinzell, recipient amb aigua, pintura negra o marró fort, recipient per la pintura i un tros de drap. Si és vell, millor. I recorda que abans de començar has de tenir tot el material a mà. Primer pas. Marquem ratlles d'1 centímetre sobre el rotllo de paper de vàter. Ho podem fer amb la tireta que marca 1 centímetre de cartró o bé amb un regle. Si aneu guardant cartrons, papers, taps, cintes i moltes coses més, podreu fer un munt de manualitats. Segon pas. Retalleu el rotllo de paper de vàter per les línies marcades a llapis. Els retalls, després, els hi podeu donar forma de fulles i els altres els podeu doblegar per la meitat. Podeu fer altres formes i experimentar, que segur que també pot ser molt divertit. Tercer pas. Poseu una mica de cola a les puntes de les peces doblegades. Després, introduïu les peces encolades dins de les fulles. I per acabar, pinceu la part encolada amb l'agulla d'estendre perquè faci ben fort. Si no teniu cola blanca, potser igual teniu una mica de cinta adhesiva. També pot anar bé. Quart pas. Posem una mica de cola als extrems de les fulles grans i les pincem amb les agulles d'estendre perquè facin força. No trobeu que les agulles d'estendre la roba són com uns altres dits? Cinquè pas. D'aquesta manera anem enganxant totes les fulles grans, les unes amb les altres, tant si n'heu fet 6, com si n'heu fet 8, com si n'heu fet molts més. La flor pot créixer sense regar-la. Quants més rotllos de paper de vàter tinguis, més gran pots fer la flor. Sisè pas. I ara tot a punt per començar a pintar. El material que necessitem serà la flor de cartró, un recipient amb aigua, la pintura negra o la pintura marró, un pinzell, un recipient per la pintura i un tros de drap. I perquè la flor sembli de ferro, hem de posar força aigua a la pintura. I aquí tenim la flor des de la barana del balcó o de la finestra. Però compte, no us caigui al carrer. I el dia que vam estrenar aquest taller, totes les nenes, els nens, les mares, els pares, iaies, avis, fins i tot tietes, tiets, veïnes i veïns s'ho van passar tots molt i molt bé. I aquí teniu flors que han fet altres nens, com la Vinyet, la Lucía, el Pablo, la Gala, la Berta...
I ara tots volem veure les vostres flors també. Ens les envieu? Però no ens doneu ferro per cartró, eh? Esperem que us ho hagueu passat molt bé i us esperem en el proper taller. Adeu!